jo sóc en Pol, sóc tècnic de la cooperativa Conca de la Tordera. Avui ens trobem a Salmar, estem a la zona de l'Alt Maresme, i estem aquí per explicar-vos el projecte que estem ara mateix, que es basa en una reconversió de les nostres mermes, que bàsicament són hortalisses. En aquest cas estem treballant amb subproductes de tomàquet i de porro, i estem mirant doncs, si amb la mosca soldat podem reconvertir aquestes mermes en algo profitós, tant per la zona com per nosaltres. Soc jo, el Virinho, el responsable de la Federació Salmar, que és una federació d'agrupacions de defensa vegetal que ens dediquem a l'assessorament a les explotacions agrícoles. Llavors disposem d'un centre on fem doncs, tota una línia d'assajos i d'experimentació, i ara ens trobem amb una càmera amb control de llum, d'humitat i de temperatura, on estem desenvolupant la cria de la mosca soldada, la Hermetia lucens, per utilitzar-la en el projecte d'aconseguir doncs, una descomposició dels restes orgànics de la cooperativa Conca de la Tordera perquè sigui aprofitada pels pagesos en forma de compost. Aquí podeu veure, doncs, en aquest cas, unes gàbies en les que es veuen doncs, els adults de la mosca soldat. Aquí es produirà l'aparellament entre mascles i femelles i a través de uns sistemes que estem doncs, provant, elles dipositaran els ous dintre d'aquestes gàbies. Nosaltres els recollirem, els passarem a uns altres recipients perquè aquests ous comencin a desenvolupar tot el cicle larvari fins a arribar novament a l'adult. Soc en Jordi Ridaveig, investigador de l'IRTA, i estem donant suport tècnic a Salmar i a Conca en aquest projecte que tenen de bioconversió utilitzant la mosca soldat. En aquest cas us ensenyo les larves d'aquest insecte, que són les que realment fan aquesta bioconversió alimentant-se del residu, i el que els donem en aquest cas són doncs, residus que tenen a l'hora de la producció de, per exemple, de porro, i aquest seria el porro triturat, que seria el substrat que es dona a les larves. A partir d'aquesta bioconversió, que ho aconseguim al final, és un producte molt interessant, un compost molt finalitzat i que té unes propietats molt interessants per l'agricultor utilitzant-lo en els seus camps. L'objectiu final de tot aquest projecte seria el d'aconseguir doncs, unes tomaqueres que creixin sanes i fortes com aquestes que aneu veient aquí i poder substituir una bona part de l'adob químic que se'ls tira per aquest compost resultat d'aquesta bioconversió.